Sant Jordi torna a repartir uns 300 quilos de cargols en l'acte central de la celebració de les festes del Roseret, que van cloure ahir a la tarda. La jornada va ser tot un èxit i el bon temps va fer possible una bona diada. A primera hora, els responsables de la cargolada ja preparaven els ingredients. Els cargols, que provenen de Lleida, estan acompanyats per 150 quilos de carn de primera qualitat i altres ingredients que els donen el gust característic que agrada a tothom. A les 11 del matí es va fer l'ofici solemne a l'església i en sortir de la celebració es va poder veure de nou els balls de l'esbart d'en Saire Roser, que després, en diferents etapes, van pràcticament desaparèixer com a entitat. Ara tornen amb força i ho van demostrar ballant ahir. Il·lusió retrobada a la plaça entre exballadors de l'esbart i nous membres de l'entitat que van unir-se per fer possible que l'entitat estigui viva i amb ganes de continuar. Els castellers de Berga no van faltar tampoc a les festes del Roseret i van carregar el pilar de 4, el 4 de 6 amb agulla, el 5 de 6, el 2 de 6 i dos pilars de 4 molt aplaudits pel públic. Aproximadament a la una del migdia es va iniciar el repartiment dels cargols en uns plats fets per l'ocasió. Famílies senceres van muntar a l'exterior les taules i cadires per poder menjar en companyia i tothom trobava els cargols molt bons. Molt bons són. Boníssims. Boníssims han sortit aquest any. Mira. Ei, hola, que buenos, Molt bons. Molt bons. Buenísimo, buenísimo. I en aquests moments que les circumstàncies econòmiques han posat de valor tot el que és el motor del turisme, tenir un potencial com aquest, com pot ser aquesta festa, al costat de les mines, al costat també dels potencials que té la comarca i tot el nostre país, és bo que us posem en valor. Diuen que la necessitat fa l'oportunitat i en aquests moments aquestes oportunitats que tenim, aquests potencials, els hem de fer rendibles perquè al final el turisme no és res més que buscar activitat econòmica i llocs de treball. Que és una festa no només per nosaltres, no només per gaudir-ne nosaltres, sinó al revés, per tots els que ens visiten, perquè és una festa d'acollida, és una festa d'invitació amb el que ens venen a veure. I hi ha una cosa que és molt important i que de vegades la gent que venen no ho saben. Aquí fem aquesta gran cassola de cargols, però sapigueu que a totes les cases del municipi avui es menja cargols. Vull dir, tothom després d'aquí se'n va menjar cargols a casa seva. I llavors ens diuen que els seus encara són més bons que aquests d'aquí, que ja és difícil que ho siguin. Aquesta és una de les festes relacionades amb la gastronomia més participades del Berguedà i potser la que dona més feina als organitzadors, ja que els cargols es comencen a preparar uns 15 dies abans. Televisió del Berguedà emetrà un reportatge sobre les festes del Roseret.